Bon dia, soc la doctora Carla Caballero, oftalmòloga del grup Admira Visió, i avui us donaré uns consells sobre la cura dels ulls en persones més grans de 65 anys. Habitualment, la cura dels ulls a les persones més grans inclouen diferents accions, com per exemple anar a l'oftalmòleg anualment, fent una revisió anual, ja que anar a l'oftalmòleg ens ajuda a detectar possibles malalties abans de tenir símptomes, com per exemple les catarates, el glaucoma o problemes o degeneració macular. Una de les intervencions més comunes és la cirurgia de catarates. És una cirurgia segura que ens pot ajudar a tornar la claredat visual. És important anar a l'oftalmòleg per detectar-la abans de que la catarata sigui molt madura, ja que la recuperació serà molt més fàcil i evitarem tenir moltes més complicacions. Un altre tema molt comú és el síndrome de l'ull sec. Aquest pot provocar ardor, picor, llagrimeig, molèsties, inclús visió borrosa. Llavors, és recomanable l'ús de llàgrimes artificials per tenir l'ull ben hidratat i, en casos que això s'abreugi, es recomana anar a l'oftalmòleg o a l'especialista de superfície ocular per fer altres tractaments més avançats que ens ajudin a resoldre aquest problema. També és important protegir els ulls del sol. És recomanable utilitzar ulleres amb filtres UV per protegir la nostra retina o altres problemes que poden ocasionar els rajos solars. Amb l'edat també poden provocar-se problemes a nivell de les parpelles, com per exemple bosses o caiguda de la parpella superior. En aquests casos és recomanable poder anar a l'oftalmòleg, sobretot a lo que és l'especialista d'oculoplàstica, perquè així ens pot ajudar o donar altres alternatives com la cirurgia que ens podem beneficiar. Això no només altera a nivell estètic, sinó que pot afectar a nivell del camp visual. Per últim, és molt important menjar bé, equilibradament, i també beure molta aigua. Una dieta rica en antioxidants i omega-3 ens ajuden a prevenir problemes oculars.